jo, com us han comentat, sóc la Glòria Rius, de la llibreria Laia. La llibreria Laia va obrir les portes just ara fa 40 anys, o sigui que estem d'aniversari enguany. Al cap de 10 anys d'obrir la llibreria al carrer Pau Claris es va obrir el cafè, de manera que era, bueno, un model bastant innovador perquè només existia pràcticament a França o a París aquest model de llibreria-cafè. D'això en fa 30 anys, doncs, també. Al cap d'uns anys, Laia va diversificar el seu negoci cap a la part de gestió de botigues barra llibreries de museus i de monuments. I jo no hi era en aquell moment, però més o menys deu fer uns 15 anys, més o menys, es va fer ja un pla estratègic de la llibreria específicament, perquè ja feia uns anys que estava oberta, l'empresa s'havia diversificat cap a altres, cap a un negoci, per dir-ho d'una manera, a fi, i per tant la llibreria necessitava com una reflexió. I ja fa ara, doncs, fa uns dos o tres anys que ens plantejàvem internament fer o revisar aquell pla estratègic que s'havia fet anys endarrere per veure que s'havia complert, que no, cap on anàvem, el mercat, no us diré res que no sapigueu encara, que no sigueu estrictament del sector processador, sector cultural, tota la part de llibreries arran de la crisi s'ha patit molt, moltes llibreries han tancat, sí que han nascut altres petites però amb un altre tipus de format i per tant, més enllà de les noves llibreries i també els nous actors a nivell online amb grans competidors, per dir-ho així, ens obligava, doncs, a estar al dia i veure quines, no, amb què podíem millorar, per dir-ho d'alguna manera, de cara a donar un millor servei als clients, que en el fons és el que ens preocupa, no? Doncs la gent que estem de cara al públic, doncs això, millorant tot allò que puguem o que podíem. I per tant era una revisió del model de negoci, doncs per això, per millorar en el que poguéssim. Quin problema ens trobàvem? Perquè ja us dic, feia com uns dos anys que ens plantejàvem fer aquesta revisió d'aquest pla estratègic antic. Doncs el que ens trobàvem és que el dia a dia a vegades no et permet parar i reflexionar. Aleshores, arran de conèixer, perquè la veritat és que jo vaig tenir coneixement just l'any passat d'aquesta línia de subvenció, una mica era com l'empenta, no? Com una mica la cosa fa el lladre de dir, val, tinc aquesta subvenció, sentit d'urgència, si me la donen, l'haurem de fer, i per tant és, no, allò de dir, ens veurem obligats a fer una cosa que fa molt temps que la volem fer però que no l'hem acabat fent, doncs això pel dia a dia. En aquest cas jo vaig venir aquí, com esteu vosaltres, al públic l'any passat. El Xavier, doncs, va presentar un dels casos, vam començar a parlar i una mica és això, no? Més enllà de presentar la subvenció i que nosaltres ja feia un temps que estàvem parlant de fer-ho, el consultor extern en el fons t'obliga a fer-ho, no? Perquè el tens allí, tens una factura que has pagat, sí que tens una part subvencionada però també hi ha una part que l'assumeixes tu, per tant t'involucres totalment en el projecte, i el que fa el consultor és aportar-te metodologia, en el fons, no? Sí. És, a part d'obligar-te com externament a marcar-te un calendari i obligar-te a fer una sèrie de treballs entre associació, t'aporta metodologia i una mica és com, no? Ha sigut com una estreguilla, no? Una mica de fer... bueno, això fins aquí una mica seria l'exposició inicial. Jo tinc una pregunta per tu i pel Sergi, però la deixo pel final. Vinga, i així, doncs, sí, no? A veure, el vostre moment, després ja. Molt bé. Molt bé, doncs jo explicaré una miqueta qui som i també com ha anat el projecte. És molt similar a un projecte que vam exposar també l'any passat. Bueno, nosaltres som una petita empresa de consultoria que ens diem Novatech Advisors, tenim 15 anys, ara fem 15 anys també de vida com a empresa, encara que diguem les que estem ara tenim més anys d'experiència professional i que ajudem a créixer les organitzacions. De fet, el nostre eslògan es diu Grow With Us, que és ajudar a créixer organitzacions. Venim d'un altre món, no venim del món creatiu i de les arts, perquè de fet nosaltres som assessors acreditats d'Acció, que és un institut de promoció econòmica de l'àmbit de la Generalitat de Catalunya per a la tipologia d'empreses. També som assessors d'entitats en aquest àmbit, com el Ministeri d'Indústria a través de l'Escola d'Organització Industrial. Bàsicament en 5 àmbits, en gestió de la innovació, desenvolupament tecnològic, conceptualització de nous productes i serveis, indústria 4.0, que està molt de moda, no? Tecnologies digitals i també estratègia empresarial. Venint d'aquest món, la nostra experiència ve sobretot del món de l'empresa industrial, és el que ha sigut històricament el core de l'organització, pimes industrials sobretot, també hem tingut empreses clients de l'àmbit dels serveis, de l'àmbit d'organitzacions no governamentals, fundacions, i els últims 3-4 anys hem tingut experiències en l'àmbit creatiu.
primer amb startups tecnològiques dintre de l'àmbit creatiu. Hem tingut doncs, clients que són startups que han fabricat instruments musicals digitals, que han presentat al mobile, o alguna empresa també startup que ha fet sistemes d'immersió en realitat virtual i que han presentat també al mobile i al CES de Las Vegas aquest any. Després hem tingut empreses del món de l'edició musical, el Gremi d'Editors Musicals, que l'any passat em va fer una consultoria també amb ells, i, bueno, i ara amb l'experiència amb l'AIE, que és un sector que tampoc no coneixíem, que era el sector del llibre, i a més amb retail, no? Venda directament a públic. Bàsicament nosaltres el que hem intentat fer és aprofitar metodologies que coneixem i que són madures en altres tipus de sectors a l'hora de fer consultories, reflexions estratègiques de model de negoci i intentar adaptar-les a una organització d'un altre tipus molt diferent, aprofitant el millor dels dos mons. No? Com va anar el procés? Bàsicament el que van ser 10 sessions que estaven previstes, n'hem fet algunes més, una mica ens han anat lligat també als calendaris i bueno, quines eren les puntes de treball també que s'havia de conviure amb les puntes de treball doncs, el món del llibre, doncs, certes èpoques doncs, s'havia d'aturar i parar la reflexió i reprendre al cap d'un temps. Hem participat dos consultors i la metodologia era implicar el màxim de persones dintre de l'organització amb visions molt diferents, perquè la reflexió havia de ser bastant transversal per saber exactament quins eren els punts claus sobre els quals focalitzar. Han sigut sessions molt intenses, amb moltes hores de treball, moltes hores a més que es demana també d'implicació de la pròpia empresa, amb molta pauta i que nosaltres bàsicament el que fèiem era de conductors, seguint la metodologia, perquè poguéssim analitzar completament quin era el punt de partida i saber després focalitzar cap a on es marcaven els punts principals. Com a eix vertebral hem utilitzat una metodologia que és bastant coneguda, que és el Business Model Canvas, que fa un anàlisi molt transversal de totes les àrees de l'organització, des del punt de vista del mercat i del client, però també des de portes endins, quina és la situació de l'empresa i quines són les necessitats per aconseguir afrontar certs reptes de mercat. I a partir hem introduït diferents metodologies, diferents eines, inclús jugat a l'ego a les sessions, una miqueta no, a part. No ho veiem gaire clar, però, però va ser divertit i pràctic, va funcionar. Eines una miqueta també, doncs, amb el món creatiu, també ajuda a focalitzar la creativitat directament al propi negoci, molt de coneixement que està latent, doncs, portar-lo i focalitzar-lo cap a accions concretes. Això doncs, vam emplenar totes les sales, la sala Shakespeare, la vam emplenar de postis de cada una de les sessions i tot això vam fer una recopilació molt exhaustiva. Érem dos consultors perquè un, diguem-ne, jo feia més de coordinador i hi ha un consultor que donava una miqueta servei d'anar apuntant fins a l'últim detall dels debats per tota aquella informació molt rica, acumular-la en un document molt dens, va acabar amb un Excel que tenia, dic, apuntat 271 items i cada un d'aquests punts amb el seu desenvolupament. Això finalment va acabar amb un DAFO molt profund. Aquest DAFO profund es va debatre i es va agrupar finalment en 8 objectius estratègics que són la base del pla estratègic de revisió de l'AIE Pau Claris i cada un d'aquests 8 objectius estratègics té els seus plans d'acció. Quines són les diferents coses que s'han de fer, assignant quins són els recursos, prioritzant cada un d'aquests objectius, prioritzant dintre d'aquests objectius, no, hi ha objectius que són més crítics, els prioritzava a més tenir en compte dues coses, la seva rellevància i potencial, però també la capacitat de la pròpia organització en el punt de partida en el que està de poder assumir aquell objectiu. I si no el pot assumir, doncs un objectiu o una acció era preparar-se per poder assumir aquest objectiu. I després cada una de les accions que es poguessin paquetitzar per tractar-les com a petits o grans projectes i cada un d'aquests projectes tirar-los endavant per aconseguir cada una d'aquestes fites. De fet, ara estem en el procés de intentar posar-ho tot això en marxa, està ja, i en les properes setmanes tenim diferents sessions ja posteriors a la subvenció per intentar focalitzar això. Jo una miqueta aquesta és la metodologia, la forma de fer, i una cosa on hem posat molt el focus, tenint en compte quin és el tipus de negoci de la llibreries, és posar en el centre el mercat, posar en el centre el lector, posar en el centre el client al qual va destinat, i en base a això tira cap enrere i veure què és el que s'ha de preparar per analitzar bé quines són les necessitats que té aquest client de l'organització, com ha d'estar preparada les diferents accions per potenciar el vincle amb l'empresa. Jo se'ns ha acabat el temps, diguéssim, però una reflexió afegida, Glòria, és a dir, no? Fet una reflexió, jo he vist el document i és efectivament exhaustiu. Imagino que no? Palesa prou bé la feina que s'ha dut a terme, que segurament és molt intensiva i molt col·laborativa i molt
immersiva per part de tot l'equip. La pregunta seria més per la Glòria, és a dir, a banda d'aquest espai de reflexió i d'aturar-se i de tornar a dir allò que ja havíem, no? Aquell document estratègic que ja teníem, no? Reactivar-lo i de més, alguna cosa que puguis compartir, eh? Perquè clar, evidentment hi ha coses que són més secretes de consells vostres que no podem... És a dir, els documents que ens feu arribar a la justificació no els ensenyem, eh? Vull dir, no, perquè igual com el Sergi de base, no, ens costa aconseguir el document final de justificació de la consultoria i aquest debat de la privacitat de la documentació, doncs la privacitat queda aquí, alguns el llegim, clar, perquè hi ha un interès, no? Més enllà de... Algú que volguessis compartir de dir, ostres, per mi un altre valor o descobrir això o... Jo crec que ja el fet de posar negre sobre blanc a determinats aspectes ja és molt important, perquè després surten temes que potser a l'organització es parlen, però el fet d'escriure'ls, per dir-ho així, i més del sector del llibre, el fet d'escriure'ls et canvia la perspectiva. Val? També és veritat que la part que subvencioneu és la primera part de la feina, o la primera de tres grans fases, no? Que jo veuria, no? Així, la primera part és... o la de quatre, eh? La primera part seria doncs, detectar àrees de millora i la necessitat de fer un pla estratègic en aquest cas. Després fer-lo, però sobretot després fer la part d'implementació, que aquesta part ja quede absolutament a les mans de l'empresa, en aquest cas, que demana la subvenció. I després de fer el pla d'accions, tenir els fruits, no? Per tant, estem encara, diguéssim, païnt, per dir-ho d'una manera, el pla estratègic. Nosaltres vam tenir certs dubtes, deixem-ho dir, vam tenir certs dubtes, primer, en quin consultor ens interessava fer-ho, si era interessant, és a dir, si era més important conèixer la funció, com en aquest cas, no? És a dir, la part d'expertise de la part de fer plans estratègics, o conèixer el sector. I en aquest cas em pensava, bueno, el sector ja el coneixem nosaltres, el consultor ens ha de portar metodologia i justament una visió de fer el sector també és positiu, per tant per nosaltres això, però va ser un primer dubte que vam compartir, perquè jo crec que val la pena també dir-ho en obert. El segon dubte del nostre cas també era, fem un projecte que en aquest cas seria una de les àrees de l'AIE Tana, doncs, que és l'AIE Pau Claris, o fèiem tot el holding? També vam veure que fer tot el holding segurament era un objectiu massa gran que no hauríem tingut temps de fer en els mesos que era el projecte. I per tant, ara estem amb això doncs, en el pla. Vull dir que una de les conclusions principals és que acabar de fer el procés, no? És a dir, el pla d'accions i la part de, bueno, de la implementació. Doncs, de... És això, la nostra línia està pensada com un incentiu per fer la reflexió i no l'acompanyament. L'acompanyament entenc que, no, fruit d'aquesta reflexió, l'empresa ha d'integrar-ho, proposar-s'ho, prioritzar-ho i tirar-ho endavant. En tot cas, si vols, et convidem d'aquí un any, dos anys, i ens dius com heu avançat. Vale. No sé si tu tenies alguna pregunta d'elles o sí, algú té alguna pregunta abans de passar a la següent. Per d'aquí un any o dos, això que comentaves, si em permets només, es pot repetir la subvenció? És a dir, si nosaltres hem fet un pla estratègic i hem detectat una sèrie de coses, una sèrie d'àrees de millora, per dir-ho d'alguna manera, que segurament per molts pla d'accions que fem, algunes, seria necessari fer com zoom. I per tant, fer la línia específica, per exemple, de públics o de màrqueting i comunicació. Diguéssim que jo crec que n'hauríem de parlar i ens hauríeu d'explicar i s'hauria de justificar. Si no m'equivoco, Sergi, ara mateix l'única limitació és dues consultories per empresa i any. Ho dic bé? Vale. Ho sé, però aprofitava per dir dues per empresa i any. No hi ha una limitació, que algun cop ens ho hem plantejat, eh? Que una mateixa empresa en els últims X anys no en faci més de... Això seria limitació quantitativa, que no la tenim. I jo crec que el que tu proposes, que és, bueno, hem fet aquest procés, però potser d'aquí un any o dos necessitem fer un zoom-in en un tema, jo crec que, és a dir, sobre el paper no hi ha cap limitació. Una altra cosa, després, el dia de la comissió hi ha recursos escassos i la comissió o els experts diguin, home... Això ve d'allò, de tal... Això ja és un tema de més valoratiu, no? Però en principi no hi ha una limitació. Doncs moltes gràcies, Xavier i Glòria, per compartir el vostre exemple.